Hola, veus, el passat 21 de desembre un ciutadà va enregistrar aquestes imatges, sens dubte curioses i poc habituals de veure. Es tracta d'un ramat de porcs senglars caminant pel centre de la ciutat. Tot apunta que la boira els va desorientar fins que van anar a parar a la zona del camp d'esports. Els vianants i conductors que en aquell moment es trobaven en aquesta zona i es van creuar amb ells van quedar sorpresos i impactats. Fins al lloc hi es van desplaçar diverses patrulles de la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra que van foragitar aquests animals salvatges cap als afores. Com diem, no és gens habitual veure porcs senglars caminant tranquil·lament per Lleida, però on sí és habitual veure'ls és a les partides de l'Horta de Lleida, on en els darrers anys han proliferat i han fet malbé els cultius dels veïns de la zona. Per això, els agents rurals instauren gàbies per tal de capturar-los. Fins al setembre d'aquest any s'han capturat mig centenar de porcs senglars a Lleida, sobretot a la zona de la Mitjana i a les partides de Rufea i Grenyana.